Col·lectiu d'afectades i afectats per la Covid persistent. Llavors hem preparat 4 línies que llegirà el Carles per explicar una mica la nostra lluita. Ens ofeguem si hem de pujar les escales, encara que sigui al primer pis, i l'ICS ens nega el dret a la rehabilitació. Tenim dolors de forma permanent per tot el cos. Sempre no marxa. El Departament de Salut ha decidit tancar totes les unitats de Covid persistent als hospitals. Superar la fatiga per fer qualsevol de les tasques diàries com dutxar-se significa un esforç enorme que ens deixarà al llit la resta del dia. L'ICAM ens nega el dret a la incapacitat permanent i ho fa amb el nom de la Seguretat Social i el Govern d'Espanya. Tenim una boira mental amb la que no podem seguir una conversa amb més d'una persona i també ens impedeix llegir un llibre, veure una pel·lícula o participar en un joc de taula. El Departament de Salut, mentre, mira cap a una altra banda. Molts hem perdut l'olfacte i el gust, i els que l'hem pogut recuperar hem desenvolupat una autosensibilitat que ens obliga a protegir-nos dolors forts. No tenim una assistència mèdica. Els que vivim a l'àrea metropolitana patim exponencialment els efectes de la contaminació i els dies que els nivells són elevats no necessitem aparells que ho indiquin. El nostre cos ens atura i ens impedeix funcionar, tal com passa quan hi ha pressió atmosfèrica baixa. L'Ajuntament de Barcelona s'omple la boca de bones paraules, però continua inaugurant terminals de creuers de luxe molt contaminants. Hem hagut d'aprendre a acceptar que hem perdut la vida que teníem abans pel nostre compte. I al Departament de Salut no li preocupa, tampoc, la nostra salut mental. Per tots aquests motius, estem vivint una mort social i les diferents institucions d'aquest país, incloent el Parlament de Catalunya, ens ignoren. Donat que és del col·lectiu d'afectades i afectats persistent, hem estat treballant des del principi, des de la Covid, ara fa 5 anys, volem denunciar l'abandonament dels organismes responsables de salut pública, el Departament, l'ICS, CatSalut, de la vulneració del nostre dret a una assistència sanitària digna, l'estigmatització de la Covid persistent per part de la societat per manca d'informació, una estratègia que els governs han impulsat sense comunicar els riscos d'infectar-se de SARS-CoV-2. La mercantilització de la salut, amb el tancament d'unitats públiques que mig existien per fer el seguiment de la Covid persistent. Les llistes d'espera de més de 2 anys porten a les malaltes a pagar xifres desmesurades a la sanitat privada. El negacionisme després de 5 anys de molts metges i metges que ens atenen a les consultes d'atenció primària, a dia d'avui encara hi ha professionals de la salut que no creuen en la nostra malaltia després de 5 anys de literatura científica. Volem que ens escoltin i que ens atenguin. Visca la sanitat pública!